Ara imagineu que entreu en una església de les moltes que tenim perdudes pel país i un cop a dins us adoneu que us observen, que us miren des de la paret, des d'un fresc pintat en un absis darrere de l'altar. Segurament és un Sant Crist emposat hieràtic, envoltat d'algun apòstol, tots ells inexpressius, sense perspectiva, amb els clàssics ulls ametllats, amb aquell traçat gruixut. I si us estan observant amb ulls de romànic, vol dir que vosaltres, sense saber-ho, també esteu mirant aquestes pintures amb ulls de romànic. O si més no, segur que ho fareu després d'escoltar el periodista i divulgador artístic Joan Pau Hinarejos, que ja tenim els estudis de la tarda de Catalunya Ràdio. Joan Pau Hinarejos, bona tarda. Bona tarda, Elisenda. En Joan Pau és un enamorat de l'art romànic en totes les seves variants i ja fa temps que en fa divulgació a les xarxes. Segurament el seguiu. Si no ho feu, seguiu-lo. Romànic català. Sobretot, molt actiu a Twitter. Un moment, i el rei negre? El rei negre no existeix al romànic. A qui m'has matat? Ni a pràcticament tota l'edat mitjana. Perdona? Si us fixeu en les obres dels segles XII i XIII... I ara aquest divulgador ha volgut acostar-nos encara més tot aquest tresor, aquest patrimoni nacional, a través d'un llibre que s'ha situat entre els més venuts de no ficció en català, entre els més venuts de no ficció en català. Es diu Amb ulls de romànic. Joan Pau, felicitats, no? Moltes gràcies. Què vol dir això? Amb el cap als núvols, com els sants que van amb l'halo al voltant. Per favor. Soc el primer sorprès de tot això. O sigui, que dius, un llibre no em demaneu de romànic? explicacions. Què vol dir, que el romànic està de moda o que tu estàs de moda? Està de moda perquè justament vinc ara de coincidir amb la grandíssima Marta Orriols, novel·lista, que ha tret una novel·la ambientada al Museu Nacional d'Art de Catalunya, inspirat en una de les conservadores del museu, la seva vida sentimental i tal. No us faré spoiler, que l'he llegit i és fantàstic com sempre, però fixa't tu quina casualitat que va narrant, doncs també va descrivint els talons de fons del museu, que en molts casos són les pintures romàniques i aquests ulls, com bé deies, que observen els personatges. Que ara en parlarem, dels ulls, de la tècnica. Al llarg del llibre hi plana una idea com molt concreta que ens interpel·la a tots, que dius, ets romànic i no ho saps. Dels oients que ara ens escolten, qui és potencialment romànic i no ho sap? Tots els que escolten Catalunya Ràdio, segur, perquè ja des de que som catalanoparlants i parlem llengües romàniques, pel mateix motiu que parlem de llengües romàniques, parlem també de l'art romànic, perquè és un art derivat, per les seves tècniques constructives, de l'antiga Roma. Per tant, som dialectes de l'imperi i, per tant, en aquest sentit, tots ho som. I en un altre sentit, també, com ho explico en el llibre, si tenim aquesta curiositat una mica per anar més enllà, per superar certs prejudicis cap a l'edat mitjana, cap a l'art religiós, moltíssimes capes, que té per damunt el romànic, que el fa que estigui potser injustament enterrat, doncs potser també teniu aquesta mirada romànica i no ho sabíeu. Per exemple, molts artistes moderns o molta gent que em trobo per xarxes que descobreix el romànic arran de roba romànic català, dius, ostres, tinc ganes de tatuar-me, per exemple, aquesta imatge que m'he trobat, o em sembla un art molt impactant o que connecta molt amb la modernitat. Per tant, des de molts punts de vista, potser els que ens esteu escoltant sou romànics i no ho sabeu. I si no ho sabeu, ja podeu fer dues coses. Anar a comprar aquest llibre amb ulls de romànic i també seguir-lo a xarxes, @romàniccatalà. Ara parlaves tu de la religió. Una societat molt laica que descobreix cada cop més les històries i els personatges de la Bíblia, se li fa més difícil entendre i valorar el romànic? Sí, hi ha aquí una situació paradoxal, i és que, sens dubte, hi ha una pèrdua de cultura religiosa en general, que la detectem a les escoles i als instituts. Ara tinc el goig de poder fer xerrades a alumnes de secundària, per exemple, i ho estic comprovant, no? Tot i que també amb els meus nebots ho puc veure dia a dia. El que passa és que això és una arma de doble tall, no? Perquè per una banda sí, hi ha un desconeixement i potser un allunyament, un desinterès, però com que hi ha una pàgina en blanc, en certa manera, en l'oient, també hi ha una oportunitat major de fer una divulgació més interessant. És a dir, que en un auditori on hi ha menys background de tot això, d'iconografia, m'és igual, de cultura judeocristiana, d'arquitectura, d'història de l'art, potser veus més cares de sorpresa que no pas en un auditori de gent molt entesa. Què té d'especial el romànic que no tingui el gòtic? Ho dic perquè tu defenses que el romànic hauria de ser, dius, l'art nacional de Catalunya. Per què? Bé, això més que jo, ja ho van dir la burgesia de finals del segle XIX, principis del XX, la generació dels Puig i Cadafalch de Torn. Hem de pensar que en aquell moment totes les nacions europees estaven precisament això, a la recerca d'un art nacional, d'un passat gloriós, i així com, no sé, doncs, a Itàlia, evidentment, es podia emmirallar en el Renaixement, a França, en el classicisme de Versalles, etc. Doncs Catalunya va trobar, per diferents atzars històrics, per una sèrie de programes de rescat que es van fer al Pirineu, per exemple, a la zona de la Vall de Boí, va descobrir en el romànic un potencial art nacional. De fet, aquest concepte justament s'ha perdut en les últimes dècades per molts motius, no? Perquè Catalunya i Barcelona estan sobreexplotades turísticament,
artísticament, perquè estem pendents de moltes altres coses, polítiques i no polítiques, i havíem oblidat, sempre dic que el romànic era com aquella cosa que teníem al soterrani, que teníem aquest gran tresor enterrat. I aquest potencial quan es descobreix, diguem-ne? Doncs ja et dic, és al voltant al llarg del segle XIX, és quan sobretot a Europa hi ha aquest enamorament de l'edat mitjana, una mica per fer aquest triple salt mortal enrere. Pensem que eren generacions que estaven una mica avorrides ja de la indústria de l'art, que era molt acadèmica. Hi havia tots els pintors que s'anomenaven pompiers, no? Acadèmics que repetien una i una altra vegada els mateixos models. La pintura s'havia tornat molt arnada, no? Molt repetitiva, molt de clixé. I, per tant, és curiós que, per una banda, investigadors i historiadors, com Puig i Cadafalch, van llançar aquesta mirada cap a l'art medieval, sobretot a principis del segle XX, en el cas de Catalunya. 1907 podria ser la data més de referència, però sobretot que després grans artistes d'avantguarda, com en parlo en el llibre, Picasso, Tàpies i molts altres... Un referent per Picasso, és veritat? Es van fixar justament en un art religiós occidental com el romànic i no només en aquest calaix desastre d'arts més primitius com podria ser el d'Oceania, el d'Àfrica o l'art ibèr, que també eren referents per Picasso. Però el contacte amb el romànic d'un jovenet Picasso, que va arribar a Barcelona ben bé amb 15 anyets, doncs també va ser molt important en la seva formació. I també es veu en la seva obra. I tant. És a dir, si tu coneixes el romànic i parles de Picasso, dius, ostres, sí que és veritat que hi ha referents aquí, Quan hi caus, dius, ostres, aquestes fort, no s'ha inventat ell, Exacte, aquests ulls no se'ls ha inventat ell, Reclames, a més, ara parlaves d'avui, que Catalunya es faci seu el Crist de Taüll, com una icona única. De la mateixa manera que el Louvre té a París la Mona Lisa, Barcelona té el Crist romànic de Taüll. Per què justament aquesta imatge? Home, el Museu Nacional d'Art de Catalunya, per dir-ho amb l'argot del procés, seria una estructura d'estat imprescindible. No només de Catalunya, també de Barcelona. I aquí és on hem de trencar aquest crostó, també, no? Perquè hi ha una certa mala consciència occidental respecte a les obres d'art de l'antiguitat, de la prehistòria o de l'edat mitjana, que han estat traslladades des del lloc on es van crear fins a allà on es conserven avui, no? Segurament doncs, tenim al cap els marbres del Partenó, que estan al British, i moltes altres obres que justament són reclamades, no? En el cas del romànic és un cas més peculiar perquè realment hi havia el perill que marxessin, sobretot de llocs com Estats Units, com França... Amb aquell espoli, no? Exacte, que de fet en part es va produir. Les pintures de Santa Maria de Mur, això ho novel·la el Martí Gironell, a Estrapo. Tenim un tros del claustre de Cuixà, això és molt fort. Tenim un tros sencer del claustre de Cuixà a Nova York, és a dir, la ciutat dels gratacels té un claustre romànic al seu sí. Per tant, veient aquest perill, és quan es va engegar tot aquest programa de rescat i es va muntar el que seria l'embrió del Museu Nacional d'Art de Catalunya, que per aquests i altres motius potser hi ha gent que no se l'ha sentit seu o que fins i tot no sap que les pintures de Taüll són a Barcelona, no? Paradoxalment, i que efectivament, igual que la Gioconda ens mira des de tot arreu, també aquesta mirada del Crist de Taüll podria ser la nostra Gioconda amb un avantatge, que com ens mira des de dalt no hem d'esquivar centenars de guiris. Això està clar. Comentem, si et sembla, alguns ítems o imatges que es van repetint i que tu destaques en diferents capítols. El primer, clàssic, els ulls. Per què et fascinen els ulls del romànic? Aquest traç gruixut, aquests ulls ametllats, vigilants... És que són una meravella. Són una meravella. Jo tinc els meus apunts de l'institut i de la facultat plens d'esborranys, suposo que en els moments que menys m'interessava allò que m'estaven explicant, amb ulls romànics i amb campanars, és a dir, que ja ho estava assajant una mica aquesta mena d'obsessió que després s'ha traslladat a les xarxes socials. Clar, és que l'ull, primer, és un símbol molt universal, molt reconeixible, és de les primeres coses que saben dibuixar els nens. A mi m'interessa molt aquesta mirada infantil i molts dels meus vídeos són justament amb nens a qui els demano que diguin què els hi sembla les imatges del romànic sense cap mena de clixé ni de filtre, no? I a més, doncs, aquests ulls que ens connecten amb la tradició mediterrània, ens fan pensar en l'art egipci, en l'art romà, en el Pròxim Orient. Són aquests ulls ametllats, tan frontals, i que en el cas del romànic, com bé deies, a l'inici tenen aquesta funció de vigilància espiritual i doctrinal, no? Tu havies d'entrar a les esglésies, que eren el lloc de reunió principal, i sentir-te absolutament observat. Per tant, hi ha ulls a les cares dels Cristos, de les Mare de Déus, però també dels serafins que en tenen a les mans, a les ales, o l'anyell de Déu, que és una altra de les mascotes meves preferides del romànic, que és aquest símbol de Crist que té 7 ulls a la cara i que, en certa manera, és com precursor de certs monstres cinematogràfics, fins i tot. Mira, que parlaves bèsties, també n'hi surten representades molts cops, algunes reals, algunes fantasioses, i també algunes reals, però com que els autors no n'havien vist mai, les dibuixaven d'aquella manera, no? Elefants que potser se'ls inventaven, bàsicament. Això és molt divertit, perquè no existeix aquesta distinció nostra científica entre les coses que existeixen de veritat i les que són fantasia, no? Avui tenim molt clar, i des d'una mentalitat científica i periodística, en fer aquesta distinció. Per la mentalitat antiga i medieval això no és tan important, perquè els animals, com la majoria de personatges del romànic, són portadors de
símbols. Per tant, no ho sé, jo no he vist mai un elefant. Doncs m'arriben uns textos, el naturalista, el fisiòleg, etc, unes fonts, i jo, en base a aquesta descripció, bàsicament em faig la meva composició Invento d'allò. a veure què, no? I trobem a Sant Joan de Boí, que us convido a visitar els fragments de pintures que tenim al Museu Nacional d'Art de Catalunya, un suposat elefant que té banyes, vull dir que ja hi havia aquí una mica de desconcert, o lleons que semblen, no sé, a vegades gats o gossos, coses molt estranyes i molt divertides. I és tota aquesta floració d'animals que eren molt necessàries. Els animals, diguem-ne que per exigències del guió han d'aparèixer a l'art medieval, primer perquè els símbols dels evangelistes doncs, ja inclouen símbols d'animals, no? El bou, l'àliga, però també, que això m'interessa molt, doncs, tot el que són els capitells, tota la decoració dels absis, que s'escapa potser més allò de la part més sagrada, té una funció molt més decorativa i aquí trobem doncs, animals més fantasiosos, trobem sirenes, trobem centaures, trobem animals que s'enfronten entre si i que moltes vegades signifiquen lluites entre vicis i virtuts, o altres vegades senzillament és una funció compositiva, no? Veiem sirenes que s'aguanten una doble cua, dius, això què voldrà dir? Possiblement tingui algun significat ocult, vés a saber, però primordialment s'havia de compondre un capitell, no? Que té aquesta forma troncocònica, per tant, aquest sentit comú per damunt de tot del romànic, aquest sentit comú compositiu. Ara hi ha una cosa que s'estaran preguntant a casa, Pregunta, potser que pot semblar de primària, o hi ha gent que a casa dirà, ostres, és que és veritat, perquè clar, els romans que van existir fa 2000 anys aixecaven estàtues, feien frescos amb un realisme que dius, ostres, és que era ben bé que era una fotografia, I 1000 anys després arribem a l'edat mitjana i l'art romànic comença a fer aquests traços, aquests ulls, aquesta falta de perspectiva. Clar, molta gent es preguntarà, això què passa? Que no van perdre la tècnica? No en sabien de pintar? O és que no els ho permetien els cànons religiosos? Què passava aquí? Expliquem-ho. És divertit això, Sembla que hi hagués hagut un oblit massiu, no? Home, perquè de sobte vens, jo què sé, de Michelangelo, que dius... Michelangelo no precisament, però vens de... O els artistes romans, sí. Correcte, tires molt enrere i dius, ostres, una precisió, no? Inclús amb estàtues, i després arribem al romànic. Hosti, què ha passat aquí? Clar, aquí passen diverses coses. Primer, el romànic és molt més continuista de l'antiguitat grecoromana del que ens pensem. De fet, li van posar aquest nom precisament en honor a l'antiga Roma. Hauríem de veure les arts figuratives de Grècia i de Roma ben bé com són i com ens han quedat conservades, perquè potser tenim més al cap el Renaixement, que és una mica la mirada moderna respecte a tot això. Clar. En qualsevol cas, està força estudiat i a mi em sembla de sentit comú que no és possible que hi hagi un oblit massiu i una amnèsia absoluta, sinó que hi havia un canvi de paradigma, no? Que es tractava ja no d'imitar la realitat des d'un punt de vista de la versemblança, sinó de fer un art persuasiu. I no només des del sentit més obscurantista o propagandista, que també, segurament, no? S'havien d'explicar uns missatges religiosos, sinó també, si ho mirem amb ulls moderns, amb aquests ulls, aquesta mirada que li retornem al romànic, veiem la capacitat que té de crear imatges que semblen logotips, com la mà de Déu, com els ulls, com el bou i la mula que acompanyen el nen Jesús i que són pràcticament com un matasegells o com un ex-libris. És a dir, que ens connecta molt amb una manera de comunicar que és més pròpia potser de la publicitat, del grafisme modern, de l'animació, que en parlo també en el llibre, no? De les vinyetes. Per tant, és un art que ha de ser eficaç, que ha de ser com un missatge que es posa en una ampolla i, per tant, la prioritat és que el trobi un nàufrag i sàpiga desxifrar-lo i sobreviure, no? Per tant, malgrat que realment no es puguin assemblar a coses versemblants de la realitat, sí que aquestes figures eren ràpida i directament reconeixibles per a aquells que les veien. Un altre dels elements que hi apareixen, la mort i el suplici. Hi ha imatges encadenades on descriuen, igual que un còmic, com torturen a uns sants i a santes, una Santa Llucia, no?, que directament li arrenquen els ulls, altres que li serren el cap, sempre amb aquella expressió com si la cosa no és amb ells. És un art violent? Sí, us sentia abans que parlàveu de crims, tota l'auge que tenim del true crime, no? Estem enganxats al true crime. Doncs això no és nou. Ja ve d'abans, exclusiva. Ja fa segles que tenim aquest plaer morbós per veure com s'esbudellen els altres. Això sí, sempre el dolor dels altres. I és curiós que en aquest cas són els màrtirs, precisament, que són els nous herois, ja que parlàvem de l'antiguitat, són els successors del que havien estat els herois de la mitologia, doncs són els màrtirs, que, a diferència dels seus antecessors, doncs el seu mèrit consisteix en ser pacients, en ser passius, en aguantar estoicament aquest dolor, i d'aquí aquestes cares de pal veiem a Sant Quirze, que l'estan serrant pel mig d'una manera que sembla, no sé, els dibuixos animats, que semblen els Looney Tunes, allò, d'una manera tan gràfica, i que no mou ni una pestanya. S'ha de deixar clar que l'ànima pertany al regne del cel, no? Que el cos pot ser vulnerable, però que l'ànima està allò empadronada en un altre lloc. Ahir mateix ens sorprenies amb una referència molt divertida amb el famós vídeo de Trump a Gaza. No en parlis.
El famós vídeo de Tram a Gaza, i us en vam parlar a la tarda de Catalunya Ràdio, aquell vídeo de mal gust generat amb intel·ligència artificial on mostren la franja de Gaza convertida en un gran resort de jocs i vacances amb estàtues d'or del mateix Trump, un vídeo que ha fet Donald Trump, I, important, les estàtues d'or del mateix Donald Trump, enormes. I tu hi feies una referència interessant amb un fil de tuits que vas titular així: spoiler, les estàtues d'or, com la de Trump a Gaza, segons la IA, no acaben bé. A veure, explica'm. No acaben bé. Aquest vídeo fastigós i feixista, per altra banda, de Donald Trump i companyia, ens fa pensar, recordar, en aquest bagul de la iconografia, que les estàtues d'or són el símbol per excel·lència de la idolatria en la cultura bíblica, no? És a dir, tots aquells cultes pagans, no?, es representen d'aquesta manera, i especialment parlo en aquest fil del relat del rei Nabucodonosor, que, segons el llibre de Daniel, va fer-se erigir d'una manera megalòmana una gran estàtua d'or de 30 metres i obligava a tothom que l'adorés, no? Fins que va trobar 3 joves hebreus que es van insubordinar, van fer aquesta resistència passiva, i dèiem que la cosa no acaba bé en el sentit de que aquests joves, com els màrtirs que comentàvem abans, són enviats a una fornal i veu el rei que no cremen. Per tant, que aquesta resistència a la idolatria hi ha alguna cosa al darrere. Però és que, a més, aquest rei, aquest antecessor de Donald Trump de molts segles abans de Crist, Nabucodonosor, aquest rei babiloni, ja té un somni absolutament megalòman on imagina que farà una estàtua d'or, de plata, etc, però amb un petit punt flac, i és que els peus són de fang, i d'aquí ve la famosa expressió de ser un gegant amb peus de fang. Per tant, compte a l'hora d'imaginar aquestes grans estàtues d'or, aquestes grans imatges del poder absolutament desorbitat. Et proposo, tenim 2 minutets, et proposo una cosa, fer una guia per fer excursions del romànic, que més enllà dels museus de Barcelona, Lleida, Solsona o Vic, ens diguis indrets cookies per descobrir romànic i de passada fer un dia fora i passar-nos-ho bé. A veure, un bon lloc per anar a descobrir un bon exemple de pintura de fresc. Pintures al fresc. Home, doncs a més del Museu Nacional d'Art de Catalunya trobem pintures al fresc in situ en pocs llocs, però molt interessants, com per exemple Santa Maria de Barberà del Vallès. És un exemple. Aquí al costat. Aquí mateix. Santa Maria de Barberà del Vallès. Un bon exemple d'arquitectura. D'arquitectura, doncs, per exemple, podem anar a Sant Vicenç de Cardona, que segurament és dels exemples més perfectes del que es va anomenar el primer romànic. Catalunya, sobretot, va destacar en la primera fase del romànic. És un dels llocs per on primer entra aquest primer gran estil internacional europeu, juntament amb el nord d'Itàlia i el sud de França, en aquest arc mediterrani, i aquesta basílica de Sant Vicenç de Cardona, on, per cert, s'hi han rodat pel·lícules com Campanades a mitjanit, d'Orson Welles. Per tant, és un taló de cinema molt, molt important. Us recomano que hi feu una ullada. Sant Vicenç de Cardona. D'església o ermita supercookie, d'aquella pels de Can Xava, servidora de vostès. Sí, jo també. Jo soc de Sant Boi de Llobregat i em considero bastant xava, i m'agrada com a església cookie, per exemple, Sant Cugat del Racó, que la trobem a Navàs, a la Catalunya central, que són unes comarques realment on podem trobar exemples molt macos d'aquest romànic una mica que hem idealitzat més amb el gust més modern, de la pedra nua, d'aquest romànic més rural, que potser no és tan fidel a com era originalment, era molt més guarnit i molt més luxós, però va ser substituït i espoliat en molts casos, però també li ha quedat aquest encant d'un art més pobre, més auster. Per tant, Sant Cugat del Racó o Sant Jaume de Frontanyà, poble més petit de Catalunya, que té una església romànica fabulosa. Doncs apuntadíssim. En Joan Pau, ja ho sabeu, l'autor de Amb els ulls de romànic. Joan Pau Hinarejo, periodista i divulgador artístic. Gràcies per haver-nos acompanyat. Gràcies a vosaltres. Tothom a comprar el llibre, Amb ulls de romànic.